moltes gràcies. Sempre és una alegria estar aquí entre vosaltres. Sempre que em crideu em fa molta il·lusió. També perquè crec que hem de donar testimoni d'aquesta esperança que tenim. Fins i tot en temes gens senzills i hem de donar testimoni de la nostra esperança. Perquè com ho veurem, les migracions tenen les dues cares. Jo crec que quan parlem d'aquestes realitats hem de ser honestos. Mirar la realitat amb les dues cares, els seus reptes, però també la seva dimensió esperançadora. Què és el que farem? Començaré amb aquestes dues situacions que ja ens obren el camí cap a on anem. Qualsevol persona que tingui la desgràcia d'immigrar una vegada, només una vegada, seguirà sent estranger durant la resta de la seva vida. I estranger a tot arreu, fins i tot al seu propi país. Aquesta és la maledicció dels migrants. I afegeix, els migrants són mares, pares, germans, fills que comparteixen les mateixes esperances i ambicions que nosaltres, excepte que un gir del destí ha vinculat les seves vides a una crisi global de refugiats de proporcions sense precedents. Un refugiat és algú que ha sobreviscut i conserva la capacitat de construir-se un futur. Jo crec que les dues situacions es donen una orientació. La migració amb la seva dimensió de reptes, però també amb la seva dimensió d'esperança, perquè com ho veurem, fins i tot la migració és una de les formes d'expressió de l'esperança, perquè sense esperança ningú es mou de casa seva. Potser comencem per la cara, una de les dues cares, la dels reptes. Penseu que la migració, això ho podem aprendre d'Abraham i del poble sant, pot portar a l'alliberament o a l'esclavatge. De fet, el poble jueu va fer les dues experiències. Va emigrar per l'esclavatge i va emigrar per l'alliberament. I això, la llei de Moisès ho indicava perquè aquest poble no perdi consciència que la seva essència ve d'això. Per això els va donar, això que quan presentava les ofrenes els deia, quan presenteu les ofrenes dieu, el meu pare era un armeu pagà que va baixar a Egipte i va viure com a immigrant amb les poques persones que l'acompanyaven. Però quan baixaven a Egipte fugien d'una situació de fam al seu país. Per tant, era una immigració esperançada, que es va tornar al contrari. Allà es convertia en una gran nació forta i nombrosa. Els egipcis es maltractaven. Veus? Hi anaven amb l'esperança, però se'ls ha girat el mapa. Els oprimiren i els imposaren treballs pesats. Llavors van implorar l'ajuda del Senyor Déu dels nostres pares. Ell escoltà el nostre clam, veia la nostra dissort, les nostres penes i la nostra opressió. El Senyor ens va fer sortir d'Egipte amb mà forta i amb braç poderós. Una altra migració, ara cap a una altra esperança. Enmig de gestes esnaïdores i entre senyals i prodigis. Per tant, veiem que la migració és una experiència que pot tenir una cara o l'altra, depèn. Per tant, els migrants també que arriben als nostres països, fugint de la guerra, de la fam, de la persecució política, també els passa això. Depèn del que trobin aquí, aquesta terra els pot ser una terra d'alliberament o d'esclavatge. Depèn de nosaltres, serà terra d'alliberament, sí, hi troben les condicions per desenvolupar-se, per ser uns de nosaltres, però
si troba que tot són entrebancs i entrebancs i entrebancs, llavors aquesta migració els haurà portat a l'esclavatge. Aquesta és la realitat deriva de la migració. Per això, en el creixement de la consciència i de la fe del poble jueu, van tenir aquesta idea genial, que és el jubileu, perquè es van adonar que hi ha situacions de la vida que si ningú hi posa remei, entren en una inèrcia que porta a l'esclavatge total. Llavors van dir, això algú en algun moment hi ha de posar remei. L'any jubilar que justament permetia de tornar a començar. Això és bo comentar-ho perquè nosaltres, els moderns, sabeu la llei que va sortir no fa gaire de la segona oportunitat. És a dir, si tens una hipoteca però no pots pagar, pots demostrar davant del jutjat que no ha sigut per mala fe, sinó que per una sèrie de causes no has pogut pagar aquesta hipoteca. Llavors el jutge t'anul·la el deute per donar-te la segona oportunitat. És una llei que fa, si no m'equivoco, 6 anys. Però quan nosaltres fem aquesta llei diem que moderns som, que moderns som. No. Uns altres ja havien passat fa 3.000 anys, perquè el jubileu no deixa de ser una llei de la segona oportunitat per impedir que indefinidament els rics es facin rics i els pobres es facin més pobres. Algú en algun moment ho ha de tallar per tornar a començar. Llavors, també la migració té un altre repte, el risc dels desenganys. Per exemple, Abraham, el nostre pare de la fe, que fins i tot podem dir que és el prototip del primer immigrant, va tenir la sort, perquè confiava en el Senyor, que és el nostre Senyor. Però això no ho tenen tots els migrants. Tots els migrants no tenen aquesta sort. Aquesta poden caure en mans de 1.000 xarxes que tornen a res tota la seva il·lusió, tota la seva esperança. Quan es parla dels traficants, de les màfies, de la travessia, dels segles proxenetes aquí als nostres països, això és una realitat que es poden trobar. Que fins i tot aquells que diuen us ajudarem a mig camí, giren la truita i es tornen una altra cosa. Per tant, i fins i tot quan arriben aquí als nostres països venen amb tota una il·lusió. Anem a Europa, al primer món, al terra dels drets, bla, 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 i arribes, et fiquen en un centre d'internament d'estrangers, que és un eufemisme per dir, et fiquen a la presó. Deixem-nos d'eufemismes. Et posen a la presó, clar. Posem-nos a la ment d'aquesta persona que venia amb tota la il·lusió, vaja al primer món i arriba a tapar a la presó. Ostres! Per tant, quan un immigrant arriba, es troba a vegades amb la realitat que no encaixa amb el que somiava. Per exemple, sovint es parla de la situació de les nenes menors no acompanyats. No sé si algú de vosaltres s'ha parat a mirar la seva realitat. Fem una cosa que és estranya. Arriben de menors, els acollim, els blindem d'una certa protecció. Xapó. Què passa quan tenen 18 anys al carrer, sense ni un document? Ostres, és que sembla mentida, però és així. És a dir, mentre és menor, et blindem una certa protecció. Quan tens 18 anys, adeu. Però sense ni un document, com podràs inserir-te en la societat? Per tant, els migrants han d'afrontar aquesta realitat que sovint no encaixa amb el somni que tenien. O bé, els reptes de la vida. Veieu que, per exemple, Abraham, abans de morir, va procurar que el seu criat juri que no casarà el seu fill amb alguna noia de la zona, sinó que anirà a la seva terra per buscar
una noia del meu país, del meu poble. I això és una cosa que, per exemple, es dona a la nostra realitat europea. Per exemple, de veure aquí també aquesta reacció de voler quedar sempre entre nosaltres, això també és una cosa que es dona entre els migrants. Es pot sobtar, però veiem que ve de molt lluny, ve de molt lluny. I sobretot quan les diferències culturals són molt fortes, això passa sovint que l'immigrant sempre té una cosa cautiva cap a algú de casa, algú de casa. Realment podem dir que, per comprovar si això de la immigració ha sigut reeixida, podem comprovar amb una variable que són els matrimonis mixtos. És un criteri que no enganya. De veure que gent d'aquí, aquests matrimonis, quan es dona això, pots dir que això ha sigut una immigració reeixida. Mentre no passi això, i fixeu-vos una reflexió. Cap a on? Cap aquí. Així em sentiu. Així ho sentiu millor. Perfecte. Fixeu-vos que diu el senyor Rubén Martínez fa una reflexió que crec que és acertadíssima i diu: hi ha espanyols negres. L'africà a Espanya sent una mirada permanent sobre ell que li recorda el seu ésser diferent. I de vegades aquesta mirada es converteix en explícitament agressiva i despectiva. Tot això, l'immigrant té una identitat, sap qui és ell dins de la societat que ha deixat. Això constitueix per a ell el que Inongo anomena un mur de contenció. Però els fills de l'immigrant, normalment nascuts aquí, no tenen aquest mur, ja no són d'allà. Però si tampoc no se'ls permet plenament ser d'aquí. En repte a les aules, l'africà que arriba a Europa té al cap i al cor la idea de tornar a l'Àfrica. Marxa d'allà obligada per les circumstàncies. Normalment, la gent no immigra pel gust d'emigrar. I perquè pensa del retorn, intenta educar els fills a la cultura d'allà. Però els fills neixen aquí, desitgen integrar-se a la cultura d'aquí. A més, resulta gairebé impossible transmetre la cultura i els valors africans sense la calor humana del plat, sense els avantpassats a prop, sense el bosc, sense els rius i les muntanyes carregades d'història i de presència místiques. Els pares, en aquesta situació d'inferioritat, han de lluitar contra les pautes educatives i culturals que els infants reben a l'entorn. Un exemple, a Àfrica, el respecte pels grans és sagrat. Normalment, el nen o el jove no miren als ulls als seus grans. Però a les nostres escoles, la relació de l'adult amb els nens intenta ser de camaraderia, de tu a tu. I això, encara que sembli insignificant, es converteix en un torpede sota la línia de flotació dels valors africans. El nen africà es pot trobar aleshores mancat de referències clares en la seva relació amb els adults. Es pot tornar protestatari o, al revés, tancar-se en si mateix. En tots dos casos, la bona marxa dels estudis es veu amenaçada. El nen de pares africans comença de seguida a ser conscient de la diferència. El color de pell és un tret molt visible. Sempre hi ha algú que el fa sentir que allò no és pròpiament d'aquí. Però d'on és?
l'Àfrica queda molt lluny. Ara bé, l'escola també és, en molts casos, un àmbit molt positiu per a la de pares africans, en lloc d'integració, de contacte tranquil amb la nostra cultura, d'aprenentatge en condicions d'igualtat, lloc també de contacte intercultural. Ara bé, la càrrega que pesa sobre els educadors és enorme. Aquests necessiten recursos, diners, personal, temps per poder fer la funció que la societat els demana. Si no és així, ens trobem que les aules més difícils, on hi ha els nens que requereixen una major atenció, estaran ateses pels mestres més joves i inexperts, desbordats per les dificultats i sense recursos. No és una tremenda ironia que, en aquestes condicions, se'ls demani que practiquin una educació veritablement intercultural? Amb aquesta reflexió queda retratada una situació que a vegades un que migra acaba sent ni d'aquí ni d'allà, perquè les condicions no permeten que sigui d'aquí, però fa temps que va deixar allà, llavors es queda entre ni d'aquí ni d'allà, d'enlloc. Reptes culturals i lingüístics, perquè clar, quan dues cultures es troben, el que no podem fer és com fer una suma, perquè una suma de cultures no existeix. Llavors es necessiten mecanismes per trobar punts de contacte i això no és difícil en el cas de cultures molt allunyades, perquè les cultures no són sumables, no. Llavors hi ha elements que encaixen, elements que no encaixen. Això no deixa de ser una dificultat. El tema de les llengües, per exemple, poseu-vos en el cap d'algú que comença a pensar, ostres, els meus nets que parlava català es refugia, no sé, a Myanmar, i només de pensar que els meus nets no parlaran català, vols dir que els meus nets deixaran de ser catalans. Això genera una preocupació que també es veu reflectida en el comportament diari. Perquè, per això, per exemple, veiem grups, per exemple, els de parla àrab, que sempre volen parlar àrab tant sí com no. Perquè aquesta, podem dir, aquesta mania té una explicació. Perquè tenen la por que d'aquí unes generacions hauran deixat de ser el que han sigut sempre. I també l'altre debat que ens afecta aquí, quan hi ha una llengua majoritària, una llengua minoritària, això també genera conflictes, perquè a vegades trien primer apuntant-se primer a la llengua majoritària. I això no deixa de ser un repte de cara a la inclusió. Per tant, veiem que hi ha una sèrie de coses que no són tan senzilles. Reptes de valors i credos. Clar, per exemple, els sistemes de valors o el credo, per exemple, aquesta terra és una terra, podem dir, de cultura catòlica, però no és senzill que vingui gent d'una religió diferent i s'instal·li. Per què? Tot i que teòricament sabem que hi ha altres credos, saber-ho teòricament i viure-ho no és el mateix. A vegades aquesta realitat no la veus fins que te la trobes, A vegades a Manresa, allà on estic, hi ha una mesquita entre la Seu i la Cova. Llavors, per exemple, aquest temps del Ramadà es veia, però, una cua amb túniques blanques que la carretera quedava tallada i algú dia, què és això? Clar, és que no són coses senzilles, són coses que hem de ser conscients que no són senzilles de gestionar emocionalment. I això fa que, per exemple, l'immigrant pugui ser considerat un perill. L'oblit de l'immigrament. Una de les coses que va procurar Javé és de recordar al seu poble que no oblidi mai que va ser immigrant a Egipte. Això sempre és que no us oblideu, perquè això us ajudarà a entendre i a tractar millor l'immigrant, a tractar millor.
oblidar al Senyor el teu Déu. T'alimentaràs fins a saciar-te, edificaràs cases confortables i lliures, es multiplicaran els teus ramats. Mira llavors que no s'enorgulleixi el teu cor i t'oblidis del Senyor, el teu Déu, que t'ha fet sortir del país d'Egipte, la terra on eres esclau. L'oblit del nostre passat d'immigració també és un repte. Perquè, per exemple, aquí a Espanya hi ha un tant per cent que no recorda que els catalans, en algun moment de la història, van fugir prou a milers a Sud-amèrica, a la resta d'Europa, que hi ha hagut un moviment de migració a dintre d'Espanya. Hi ha molta gent que no ho té en compte. Que fins i tot, a vegades sorprèn de veure antics immigrants que rebutgen nous immigrants. Per exemple, seria interessant de veure el volum d'antics immigrants que han votat a Donald Trump. Per quina motivació és això? Perquè un antic immigrant que ha suat per fer-se acceptar, per tenir una acceptació social en el seu entorn. Quan veu un nou immigrant, diu, ostres, això que ha aconseguit suar, perquè em poden confondre amb el nou immigrant i es posa de front. Per tant, podem tenir antics immigrants que rebutgen frontalment nous immigrants. També és una cosa que s'ha de tenir en compte. Per exemple, en aquest debat que s'està donant als Estats Units, si algú s'ho mira amb calma, els que Donald Trump considera immigrants il·legals, si tu mires amb calma, podria ser el contrari, perquè ells arriben així, però la seva família va arribar als 16 anys a punta de pistola. Per tant, què és l'immigrant il·legal? Depèn de des d'on ho mireu, perquè es pot argumentar que l'immigrant il·legal en aquesta zona és Trump i la seva família. També tenim una cosa que crec que és bo tenir-ne consciència. Els que vivim aquí a Occident no tenim temps de preguntar-nos què pensa la resta del món. No ens interessa. Hi ha un acudit d'un professor que dona un tema de retratat als alumnes i els diu: quina és la vostra opinió sobre l'escassetat d'aliments a la resta del món? Llavors, el negre que representa Àfrica aixeca el dit i diu: profe, hi ha una paraula que no acabo d'entendre. Què vol dir aliment? El profe habla i explica. El que representa el món àrab aixeca el dit i diu: profe, em passa una cosa semblant. Què vol dir opinió? Bla, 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 li explica. El que representa Europa aixeca el dit i diu: profe, què vol dir escassetat? El profe, bla, bla, li explica. I el que representa els Estats Units dona un cop sobre la taula i diu: a veure, què és això de la resta del món? Què vol dir? A vegades, els que vivim el que diem el primer món, no sabem com es veu la resta del món i ens interessa. Però a la resta del món hi ha una percepció que us pot sorprendre un servidor que vinc d'allà, que el món va ser per aquestes dones del tercer món, que tenen de nosaltres una percepció que no és gens entusiasmada, perquè tenen una sèrie de dades que tot allà on Europa ha intervingut ha creat un caos. Per això crec que sorprèn el que nosaltres diem al primer món, però a la resta del món es anomena l'imperi del caos. I això tenen fets per dir, tenen Vietnam, Afganistan, Iraq, Líbia, Síria i ara Ucraïna, que va pel mateix camí. Per què? Per entendre per què pensen això. A vegades, quan som aquí, no ens hi fixem. Recordeu-vos que l'any 2011 es va a Líbia per la democràcia, per què passava? Una cosa senzilla. Al diari podeu verificar el
diari del País va fer un article que es va deixar tots preparats, perquè el líder que Occident va posar en aquesta lluita per la democràcia sortia de Guantánamo. Home, una persona que fa 5 anys que el tens a Guantánamo per terrorista, com és que es converteix en combatent de la llibertat? Llavors, ens podem sorprendre que avui Líbia s'hagi tornat un infern i el mercat més obert d'esclaus. Però, home, és que es veia de lluny, és que es veia de lluny. I això la gent ho veu. O bé, el cas actual de Síria, el senyor Al-Jurani, que ara fins i tot ha canviat el nom, és que és un senyor. Totes les escoles del crim i del terrorisme és que s'ha doctorat. Ha estat comandant Al-Qaeda, a l'Estat Islàmic, al Nusra, d'un cop a l'endemà diuen no, és un senyor molt tolerant que tu dius, però en sèrio? Però esteu bé? Clar, de fet, quan vaig començar a preparar aquesta xerrada, jo deia, els futurs refugiats que fugiran d'aquest senyor, mentre preparo aquesta xerrada ja van començar aquestes matances. I tot això la gent ho veu, la gent ho veu. Clar, per tant, els immigrants que venen d'aquesta zona, de tots aquests conflictes, home, per una part, arriben aquí i troben refugi. Però no perden memòria, saben que tots els mostres de què fugen es van crear des d'aquí. Es van crear des d'aquí. Els immigrants que s'escapen del mercat dels esclaus de Líbia saben per què hi ha aquest mercat. Els que fugen de Síria saben per què. Per tant, és una situació que s'ha de tenir en compte. Tota la gent que arriba d'allà saben que els mostres de què fugen és un producte volgut i promogut per l'Occident. Jo dic, la situació no justifica que a qualsevol immigrant d'aquestes característiques se li hagi d'enganxar etiqueta de terrorisme. Tanmateix, són sentiments barrejats que, treballats intensament per un adoctrinament maliciós, poden donar escorres en certes ments. Llavors, quan passa això, per exemple, que ha passat últimament a Alemanya, a vegades es costa situar-ho. Però si aquest noi el van acollir aquí, per què fa això? És a dir, tenim, i fixeu-vos que deia aquest senyor aquí, cineasta, deia això. Podria haver fet la mateixa pel·lícula a Sierra Leone, ara bé, en lloc de peix, potser hauríem de parlar de diamants. I a Líbia, Nigèria o Angola, el tema seria el petroli. La majoria de nosaltres coneixem els mecanismes de destrucció de la nostra època, però no podem fixar-ne als contorns. Som incapaços de creure el que sabem de cert. És increïble, per exemple, que o assegura que hi hagi aquelles primeres, els autòctons morin d'inanició, els seus fills siguin reclutats per la milícia i les seves filles esdevinguin servetes o bé prostitutes. L'arrogància dels països rics cap al tercer món està creant infinits perills futurs per a tot el planeta. Vol apunta cap a això, aquest senyor. És que estem creant una situació que pot acabar sent molt més perillosa del que solem imaginar. Llavors, també hi ha el repte de que els immigrants passin d'immigrants a ciutadans. Aquí a Espanya és una situació nova perquè la primera llei d'estrangeria per incorporar els immigrants data dels anys 85. Però veus que aquí tampoc acabem, tant els d'aquí com els d'aquí.
Ningú vol solucionar el tema. Ho toquem i posem una mica de pintura, però ningú el vol tocar al fons. Perquè per un cantó és veritat que una immigració es podria portar una mà d'obra. Però veus que per aquestes estratègies tampoc els de l'esquerra, en general, que diuen que són a favor, però tampoc no volen tocar al fons perquè tenim sectors que, sense dir-ho, però fan que, en lloc de regularitzar, de tenir tot això ben ordenat, de mantenir tot aquest exèrcit que treballa en l'economia submergida, que és un eufemisme per parlar de l'explotació laboral, que tot això ens interessa perquè es dona una mà d'obra que no és tan exigent. Per tant, veiem que també és una situació que anem a arrossegar, però que té els seus perills. Amb aquesta primera part he intentat mirar la realitat de la migració en la seva cara dura. Però tot i això, l'operació en si és impossible si no hi ha una cosa que es diu esperança. Perquè ningú sense esperança pot afrontar això. Seria impossible, seria impassable. Comencem amb l'Antic Testament. Si ens fixem, la nostra naturalesa humana, segons la Bíblia, queda vinculada al moviment, a la migració. Ja començant les primeres pàgines de la Bíblia, veiem que Adam i Eva es converteixen en immigrants, els fan fora del paradís. I després, quan obrim unes quantes pàgines, Caín diu al Senyor: ostres, ara que m'has maleït, hauré de viure arrel i el primer que em viurà em matarà. Per tant, tots, en el fons, la nostra naturalesa queda vinculada a la immigració. Com deia aquest senyor, tots som immigrants, només canvia la nostra data d'arribada. Llavors, emigrant és un futur incert. Per què Abraham, amb 75 anys, va emprendre una empresa que no tenia la vida per això? Si fos jove, encara. Però per què? Perquè tenia aquesta esperança que serà que realment també anima molts immigrants. Ningú emigra pensant, vaig a un lloc, em trobaré pitjor, sinó que tothom emigra amb una ferma esperança que passi el que passi, me'n sortiré. Si no fos així, ningú es mouria de casa seva. Per tant, emigrar en si és una operació que demana una esperança fortíssima. Però també hi ha la realitat de la immigració permanent. Perquè el poble jueu, el poble de Déu, va ser immigrant tota la seva vida, cap a Egipte, cap a la terra promesa, cap a Babilònia, cap a la terra promesa. Per tant, va viure aquesta condició d'immigrant de tota la vida. Per tant, veiem que, tot i que van arribar a Egipte, però ja desejaven ser enterrats a la seva terra natal. Per tant, ells entenien que tot arreu eren migrants, no estaven a la seva terra, a l'estranger, no era la seva terra. I aquesta condició d'ells ha d'acompanyar el nostre camí humà, perquè nosaltres també, la nostra vida, no parem de migrar. De fet, seria interessant de veure la població mundial, de posar un criteri, de veure, es donaríem que el 90% som immigrants. Quants heu nascut a Olot? Si no arribeu, 90% tinc els meus dubtes. 50% tinc els meus dubtes. És a dir, la nostra vida és que el normal és moure's. La diferència és a partir de quina distància parlem d'immigrant. Un que es mou de Manresa cap a Olot és un immigrant, sí o no? Depèn. Clar, a partir de quina distància podem parlar d'immigració o no. Però si agafem el fet del moviment, és que la nostra vida és una migració permanent. I a més, la immigració no deixa de ser una oportunitat. Per això el Senyor
va recordar al seu poble que, de fet, el fet d'haver estat a Egipte tenia una finalitat, que el fet d'haver passat 40 anys amunt i avall al desert tenia una finalitat, que això va fer que s'acabi convertint en el poble que és. Fins i tot els profetes, després de l'exili babilònic, van fer aquesta lectura i van encertar. Per exemple, sense l'exili babilònic no tindríem l'Antic Testament, perquè és a Babilònia on el poble sant va començar a tenir temps i mitjans per poder escriure. Si no, fins a l'exili babilònic, tot això que tenim en l'Antic Testament es passava de pare en fills, s'hagués perdut. Per tant, tots els profetes van fer aquesta lectura d'aquí. Home, la immigració ha sigut una oportunitat. I de fet, si ens fixem, els estats amb una forta immigració prosperen. Estats Units, al Canadà, perquè la immigració no deixa de portar, si es gestiona bé, porta un dinamisme. Per exemple, demaneu a la Conselleria d'Ensenyament si avui dia poguéssim treure de les escoles els nens migrants, en tancaria més de la meitat, perquè la resta d'Europa, els europeus de tota la vida, el nostre índex tècnic dels naixements està. Tot això no deixa de ser una oportunitat, una aportació. I també el fet d'haver sigut immigrants, de tenir la consciència d'haver sigut immigrants, ajuda en el tracte, ens fa més solidaris. Tot i que nosaltres des d'aquí ens pensem que tota la immigració ve cap a Europa, és una equivocació, no és veritat. És que a Europa ve només un 3% de la migració mundial. Sembla mentida, però és normal. Nosaltres veiem el que ens arriba, ens fixem a mirar el que va arreu, però realment a Europa hi ha una petita part. I resulta que els països que tenen un passat o bé una tradició migratòria, per exemple, pobles nòmades, són els països més solidaris. Fixeu-vos, els països en desenvolupament, que en diem del tercer món, acullen 86% dels refugiats de tot el món. Entre ells, primer, Turquia, Pakistan, Líban, Iran, Etiòpia, Jordània i Kenya. Per què? Perquè aquests països tenen un passat, una cultura que té incorporat que això de la immigració no és tan estrany. Perquè recorden que van ser immigrants o bé la seva cultura tenen un element de nomadisme que no ha acabat de desaparèixer. Per tant, entenen el moviment humà com una cosa normal. També es pot recordar que la nostra fe incorpora el moviment de migració. Recordeu que l'elevació, per exemple, d'Enoc Elias s'ha plantejat com una migració vertical. És a dir, llavors d'aquí podem enganxar tot el discurs que nosaltres pugem, Déu baixa. Per això si veieu els retaules del Jesús ressuscitat, agafa Eva, Adam i els treu dels inferns, no de l'infern, dels inferns, perquè els vol acompanyar en aquesta migració vertical. Per tant, la nostra fe no deixa de vincular aquest element. Déu, en Jesucrist, que emigra cap a nosaltres, que es fa emigrar d'aquí cap a ell. Per tant, l'element de la migració forma part de la nostra fe també. Per això parlem de la migració i de l'esperança en el Nou Testament. Si us fixeu, el nostre Senyor Jesucrist va ser un immigrant a Egipte. Primer va ser un immigrant 2 cops a Egipte. Quan va tornar d'Egipte, també va tornar com un immigrant. I això, fins i tot si visiteu Egipte, veureu que això ho va estar aquí, va estar també una mica més a baix, una
una mica més avant. Per tant, aquesta migració del nostre Senyor Jesucrist s'estira fins al Caire, que és bastant avall. I això de que el nostre Senyor hagi estat emigrant també ve reforçat per l'element central de la nostra fe, la Pasqua. Recordeu que la Pasqua es dona en un context de migració. De fet, la Pasqua vol dir passar, travessar. Per tant, la nostra fe queda vinculada al moviment migratori. Fins i tot si ens fixem, si continuem amb aquesta lectura de la trajectòria de Jesús, ell, la seva trajectòria va acabar a la creu. Va acabar a la creu en la soledat. On va arribar? Déu meu, per què m'heu abandonat? Imagino que alguns immigrants en alguna, jo que tinc una por malaltissa de l'aigua. Imagino quan estan allà al mig del mar, sense cap horitzó, i les onades deuen arribar a dir això. Déu meu, per què m'heu abandonat? Perquè fins i tot en aquest camí de la migració, fins i tot allò en què confiaves et pot fallar. Quan les coses es compliquen, potser els germans, i s'han de ser germans, perquè cada un pensa en la seva pròpia supervivència. Per tant, en Jesucrist veiem que aquesta experiència que poden viure els immigrants queda ben reflectida en la seva pròpia cara. Quan Jesús envia els deixebles, els envia en condicions amb les que molta gent fa la seva migració. Els diu, no preneu més, sinó que la misericòrdia de Déu us acompanyarà, us alimentarà, no us faltarà de res. Per tant, els deixebles ja comencen a fan l'experiència de què vol dir viure només amb l'esperança, sense res, sense cap altra seguretat que la que dona l'esperança en el nostre Senyor. És el que passa als immigrants, perquè venen amb zero assegurança. Senzillament tenen aquesta confiança indestructible que les coses aniran bé. Sense això seria impossible emprendre el seu camí. I els cristians, de fet, són immigrants. Primer, perquè el cristianisme va néixer per una migració. El cristianisme va néixer com un moviment de reforma a dintre del judaisme, com tenien els saduceus, els fariseus. Va ser per accident que es va separar del judaisme. El cristianisme va haver d'emigrar per donar-se una personalitat. Si no s'hagués produït aquesta migració, el cristianisme al naixement anava a ser un corrent més a dintre de tants corrents que conformaven el judaisme. Per tant, la nostra fe va néixer per una migració fora del judaisme. I a més, ara es diem cristians. Però, si llegiu els Fets dels Apòstols, veieu si aquest nom va venir en segon lloc. Primer se'ls deien els del camí. Per exemple, quan Sant Pau demana les cartes, no diu que volia perseguir els cristians, perquè encara no es deien cristians. Demanava les cartes per anar perseguint els del camí. I veiem que els primers cristians van incorporar aquesta idea. Per exemple, la carta Llaurenca diu, per uns cristians, tota terra estranya els és pàtria i tota pàtria els és estranya. Per tant, els primers cristians van assumir aquesta realitat que en aquesta vida són immigrants buscant la pàtria eterna. Per això la realitat dels immigrants ens fa recordar, ens fa tornar a passar al cor una i altra vegada que la nostra vida no està feta només de seguretat, d'assegurances, sinó que també està feta de lluita, d'escassetat, de cansament, d'ajuda rebuda, d'inseguretat, de confiança. Per tant, aquesta és la nostra realitat humana. I
I això ho diu la nostra fe. I això ho compartim una mica amb els musulmans. Per exemple, la imatge que l'islam té de Jesús és d'aquesta imatge que és un retratat amb aquesta frase: els guineus tenen caus, però al fi de Roma Déu on reposar el cap. D'un Jesús que anava amunt i avall amb absoluta pobresa, sense aire, sense millor, sense ni descans, com fan la majoria dels immigrants. Llavors, per això parlo de com l'islam planteja la migració i la inclusió. L'islam, al néixer, va tenir aquestes experiències que han marcat moltes cultures, moltes tradicions, molts països i moltes generacions. Per exemple, l'islam va néixer al desert. Els que heu visitat el desert sense solidaritat és impossible. Ningú al desert pot ser autosuficient. Així quan anem amb el cotxe, anem a la gasolinera, però al desert és un lloc on necessàriament hem de ser solidaris. Els necessitem. I això ha acompanyat l'islam, que fins i tot ho han tornat a un present, d'acollir algú que passa, un immigrant, com a mínim 3 nits, 3 dies. Això és un precepte de l'islam. I també els primers cristians, no, els primers musulmans, que van fer fora de Meca, on van fugir a Abissínia, perquè el rei cristià, tot i que no era cristià com nosaltres, perquè era aquesta mena monofisita, això seria ja d'explicar, perquè hi havia cristians que deien que Jesús no era això de ser home, els molestava dir, no, això de ser home és una aparença, sinó que Jesús és Déu i punt. Per tant, seria cristians monofisites. De fet, aquesta és la imatge que ha marcat més l'islam. Allí, els cristians, els primers musulmans, quan es van fer fora de la Meca, on van fugir? Van fugir a Abissínia i es va rebre un rei cristià. Un rei cristià que primer els va interrogar per veure si la seva fe era tan contrària a la nostra fe, va agafar una canya així baixíssima. S'aparta, però no tant. S'aparta només les vides d'aquesta canya. Per tant, no s'aparta tant. I ells mateixos van reconèixer, van dir que aquí es va tractar bé. Fins i tot els seus perseguidors van venir a reclamar-los i a més van negar. I aquells van estar tota la vida pregant perquè ell pugui superar els seus enemics. Aquesta primera trobada entre cristians i musulmans va marcar una bona relació que pot explicar un fet que potser no sé si esteu conscients. Ara, la desgràcia que tenim a Síria, que és un país a gran majoria musulmà, però curiosament fins no fa gaire hi teníem comunitats cristianes tan antigues que parlaven un arameu que s'aproxima molt a l'arameu del temps de Jesús, que malauradament, amb tots aquests abolits que hem posat, potser d'aquí 20 anys no en quedarà ni rastre. Com és que s'han pogut mantenir allà? Per això aquest primer contacte entre musulmans i cristians va deixar una sinergia positiva. Molts països que són de majoria musulmana hi trobarem minories cristianes que estan mantingut d'una manera sorprenent. Es deu a això, perquè hi ha molta gent que recorda aquesta primera trobada. Fins i tot, al Coran veuràs que els més dels creients, els musulmans, són els que diuen som cristians. És que entre ells hi ha sacerdots i monjos i en ells no hi ha altivesa. També una altra experiència que va haver. Els habitants de Medina
també quan van fugir, els de la Meca, quan van fugir, els de Medina els van acollir. Per tant, va ser un acolliment entre musulmans, uns i altres, que també va reforçar aquesta cultura de l'acolliment i de la integració. I a més, hem de tenir en compte que la paraula àrab, ve d'aquesta llengua, perquè àraba vol dir travessar. Fixeu-vos que les cultures tenen contactes. Us sona això de la Pasqua? Veieu que la paraula àrab ve d'arrabar, que vol dir travessar. Per tant, en aquesta zona, fins i tot parlar àrab, filosòficament, és com travessar cap a l'altre. Perquè quan parlem, travessem els sentits, ens desplacem en la nostra manera de ser i de pensar, tot avançant en la comprensió. Per tant, malauradament, quan al segle, quan després els musulmans que fugien perquè eren la minoria, quan van arribar a la terra promesa, van tenir el poder aquí i allà, no sempre van respectar això. S'ha respectat bastant, però no sempre. Per exemple, a l'any Oman, Qatar, va fer fora els cristians, se li atribueix una sèrie de lleis que s'havia d'expulsar els cristians, que hi ha estudis que diuen que aquestes lleis se li atribueixen, però que realment no són lleis. Però tot i això, com que formen part del mapa, hi ha molta gent que s'hi agafa per justificar el fonamentalisme. I ara l'última part, anem llavors, en la nostra cultura cristiana, en la nostra vivència cristiana, com podem plantejar això de l'hospitalitat i de la inclusió? Com encaixa amb la vivència cristiana? És que el doctor Francesc Toralba fa aquestes consideracions que m'han semblat encertades i ens recorda que en la vida hi ha dos rols, dos papers. Hi ha l'hoste i l'amfitrió. No sempre som hostes, no sempre som anfitrions. A vegades rebem, a vegades necessitem ser rebuts. I diu, és que és normal perquè l'anfitrió que hi ha darrere és fràgil, perquè és que ha d'obrir casa seva. És que quan has d'obrir estàs en unes condicions de fragilitat, perquè no saps el que entra, què busca, quines intencions, quina cara, quina cultura, quina llengua. Per tant, en aquest joc de rols, quan ens toca ser anfitrions, obrir la porta nostra en el sentit físic i en el sentit metafòric, ens costa perquè aquest que arriba no sempre respon als nostres criteris, perquè és fàcil acollir el que és semblant a nosaltres. És molt fàcil acollir aquell que és semblant a nosaltres. Però quan el que arriba és diferent, no és fàcil. Si necessita posar una mica d'esforç. I fa una consideració més interessant i diu, com és que coneixem una paraula que es diu xenofòbia, però aquesta paraula filoxania no l'havia sentit mai, que és l'amic a l'estranger. És a dir, és com si en la nostra naturalesa hi hagi facilitats per odiar a l'estranger, no tant per estimar. Per això tenim un vocabulari que s'usa molt, un altre que no apareix, que és la filoxania. I diu, és que, fixeu-vos que hoste ve d'hostes, però d'hoste ve d'hostes, però té una paraula que l'hospitalitat, hospitalitat, té una paraula que li és pròxim, que és hostis, que és catamit. De fet, aquesta proximitat, segons ell diu, que això fa que realment
en aquesta joc entre hoste i anfitrió s'hi puguin colar prejudicis, dificultats que s'han d'assumir i s'han d'entendre. Però, justament, acollir, integrar l'hospitalitat és l'esforç per superar aquesta indiferència, que fins i tot es pot donar a partir d'una cosa senzilla, poder seure i parlar de dir, tu d'on vens, per quins camins has passat. A vegades, quan algú ens explica la seva història, ja se sent acollit sense necessitat de res més, que una persona estudi i puguem dedicar 20 minuts perquè ens expliqui la seva història, ja li pot alleujar d'un pes que portava. I això que nosaltres intentem posar a la pràctica, que posem a la pràctica, fixem-nos que acompanya la trajectòria cristiana des dels temps antics. Per exemple, al segle IV, Joan Crisòstom ensenyava això. Doncs, pensa això sobre Crist. Ell camina errant i pelegrí, necessitat de sostre. I tu t'entretens a donar el paviment, les parets i els capitells de les columnes i a penjar llums amb cadenes d'or, tots aquests tresors se'ls poden emportar. Tot el que facis pel teu germà favorit, immigrant o no, ni el mateix diable t'ho podrà prendre. Això que fas pel teu germà és l'únic que ningú no et pot trobar, ni el diable, que és més llest, que és molt llest. I Sant Ambròs de Milà deia, de cap manera han de ser aprovats els que expulsen els immigrants de la ciutat en temps de fam, quan els haurien d'ajudar més. Els separen de la relació amb el pare comú, els neguen els fruits que han estat donats a tots, els separen de la comunitat de vida ja iniciada, no volen repartir amb els que tenen drets comuns, els recursos en temps de necessitat. I Sant Agustí, ell deia, és que fins i tot el fet que ens arribi algun immigrant és una oportunitat, i ho argumentava així ell, que ningú presumeixi per què acollir l'immigrant. Crist en va ser. Millor que era Crist acollit i socorregut que els que el van acollir ho van socórrer. Que ningú dels germans meus sigui supert quan socora el pobre, ni digui en el seu esperit, jo dono, ell ve. Jo l'admeto a casa meva, ell no té sostre. Potser és més el que tu necessites. Potser és just aquell a qui aculs i ell necessita pa i tu veritat. Ell necessita sostre i tu cel. Ell no té diners i a tu et falta justícia. Fins i tot arriba a dir, com podràs rebre algú com a hoste si tothom viu en la seva pròpia pàtria? És que per practicar l'hospitalitat algú s'ha de moure, no? Perquè si tothom es queda a casa seva, la necessitat de rebre algú desapareix. Com podràs tu rebre algú com a hoste si tothom viu en la seva pròpia pàtria? De fet, l'hoste es transforma. I això és veritat quan ens hem trobat amb algú sent intercanviat de debò. Ell no menja tal qual, nosaltres ens quedem tal qual. Aquest trobament el canvia amb ell, però també ens canvia a nosaltres. Per tant, en aquest trobament, a nosaltres podem dir que creix. Perquè quan l'hoste se'n va, no torna tota la normalitat, sinó que quelcom ha canviat amb la identitat d'ambdues parts, la de l'anfitrió i la de l'hoste. I acabo amb aquestes consideracions. L'hospitalitat és més ampli al nosaltres que pronunciem. L'hospitalitat connecta amb experiències molt profundes de l'ésser humà, com a espècie i com a individus. Leonardo Boff l'acollida treu a la llum l'estructura bàsica de l'ésser humà. Existim perquè d'alguna manera
hem estat acollint. Hem estat acollits per la terra, pel corrent de la vida, per la naturalesa, pels nostres pares, per la societat. L'acollida, doncs, ens constitueix. L'hospitalitat connecta amb la nostra condició d'éssers dependents, vulnerables i necessitats de cura. Potser abans que res som això. I el filòsof basc Daniel Innerarity assenyala que davant dels ideals d'una vida assegurada contra tot risc, la idea d'hospitalitat ens recorda quelcom peculiar de la nostra condició, la nostra existència trencadissa i fràgil, necessitada i dependent de coses que no estan a la nostra absoluta disposició, exposada a la fortuna. Per tant, els necessitats ens recorden que nosaltres tampoc ho tenim tot assegurat. Com a mínim, els creients que busquem la vida eterna. Moltes gràcies. Pots fer alguna aportació, algun comentari lliurement? De fet, jo això ho faig sovint, s'he vist sovint. A vegades trobes a algú dir, d'on ets? Ah, de la C. Però sí, ho han dit, però d'on ets? De Manresa. Entenc què vol dir. I va insistir, on vas néixer? Jo dic, podies dir, que tu no ets d'aquí. Jo li faig així. Però vostè és d'aquí? Vostè va néixer aquí? Home, sí, va néixer a Manresa, però aquí no. Perquè vostè no va néixer aquí, per tant jo aquí tampoc. Faig aquest joc de... Aquí vostè va néixer aquí. No, jo tampoc. Doncs, si no, deixem-ho aquí. Agraïm que hagis vingut a Manresa per aquest vespre i gràcies i desitjar-te bon retorn. Moltes gràcies a vosaltres.